ganarte muchas horas. La 31ª edició del concurs de teatre no professional més important de la Comunitat Valenciana, el Vila de Mislata, va concloure el divendres a la nit al Centre Cultural, amb la representació Vicent Andrés Estellés, Mural del teu poble, una obra de la companyia Antonio Valero que va servir com a homenatge a la figura literària amb més influència a la cultura valenciana del segle XX. Es una comedia, una compañía de teatro amateur que al seu día operaba, digamos que la localidad de Burjassot, la patria natal del poeta, digamos que celebra pues, la arribada de uno de sus componentes que es Afet Famós, y a partir de ahí monten un espectáculo, digamos que en homenaje al poeta que está recolzado pues, digamos que por un audiovisual que va, digamos que sorprendería muchísimo a los espectadores. Les autoritats municipals, precedides per l'alcalde Carlos Fernández Bielsa, van assistir a una gala de clausura que va comptar amb invitats destacats, com ara el president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Ramon Ferrer, i Carmina Estellés, neta del poeta valencià al que anava dedicada l'obra. El Vila de Mislata, el millor actor de repartiment, va ser per Albert Martínez, per la seva interpretació en l'obra El casament dels petits burguesos, representada per grup com a Dreja de Paterna. El de millor actriu de repartiment va ser per a Lucía Aibar i Victoria Mínguez, per les seues aparicions en l'obra Tartuf, representada per grup Teatre de l'Abast. El premi al millor actor per a Ramon Ròdenas, per la seva interpretació en l'obra Tartuf. I a la millor actriu per a Lara Sanchís, per la seva interpretació en l'obra Miss Hammer, representada pel grup Aceròmetro. El Vila de Mislata, a la millor direcció, se'l va emportar Gerardo Esteve, per l'obra Miss Hammer. La millor estètica de conjunt va ser del grup Comadreja. El Premi de l'Espectador, per a Teatre l'Abast, el va jurar Carmín Estellés. I el Premi Matías Ruiz a la correcció en l'ús de la llengua i la dicció, patrocinat per l'Acadèmia de la Llengua i lliurat pel seu president, Ramon Ferrer, va ser per al grup L'Oracle de l'Est. Els components del jurat hauran trobat tota una sèrie de criteris a l'hora de destacar un muntatge sobre la resta, però diguem-ne que també la tasca del jurat és molt ardua en moltes ocasions a l'hora de cantar-se per una companyia sobre l'altra. De tota manera, diguem-ne que en esta edició jo pense que la prelació dels premis són els que són, perquè estan estipulats a les bases, però no han hagut un únic guanyador, sinó que han hagut, diguem-ne que bàsicament tres companyies o quatre companyies en concret, que diguem-ne que són aquelles que s'han emportat pues, la majoria dels premis. L'accèssit Vila de Mislata al millor espectacle se'l va emportar el grup Comadreja. En tercer lloc va quedar Cataclown, de la companyia mislatera Arlequí Teatre. En segon lloc va quedar Teatre de l'Abast, amb la seva innovadora interpretació de Tartuf. I el primer premi al millor espectacle va ser per la companyia Aceròmetros, de València, que va aconseguir obtindre la millor direcció i millor actriu de la seva posta en escena, Miss Hammer. Enguany, diguem-ne que ha estat un dels anys en què pues, podem dir que els seguidors habituals, els que han vist, aquells espectadors que han vist totes les obres programades, pues, es troben molt més satisfets. De fet, les votacions del Premi de l'Espectador, és a dir, els vots que emitien la valoració després de veure cadascuna de les obres representades, ha estat una de les més altes de les tres últimes edicions. Aquesta gala va finalitzar amb l'intervenció de l'alcalde, Carlos Fernández Bielsa, que va fer especial menció a la importància de realçar la figura de Vicent Andrés Estellés en senyal del compromís amb la cultura valenciana.